Bon dia, bona tarda, bona nit, benvinguts i benvingudes a un nou vídeo. Avui, com podeu veure, estem amb el Max i amb la família. He hagut de tallar perquè el Max no em parava de tocar els nassos. M'ha hecho un ataque mortal en el qual m'ha posat tots els cabells plens de cosetes, no sé, tio, però crec que encara segueixo tenint, però bueno. El que us estava explicant, que els nostres pares ens han regalat doncs venir aquí a PortAventura a passar 2 dies. Ara hem fet el check-in de l'hotel i a les 10:30 obre el parc. Crec que són ara com les 9:45 o alguna cosa així. Així que res, hem agafat les coses i suposo que ara menjarem el bocata. Del parc, el Max està una mica bastant emocionat, un poco estresante. Ara anirem ara, Max? Al Furious Baco. Al Furious Baco, que hi ha 2 hores i 20 de cua, però nosaltres ens saltem perquè tenim com un fast pass raro. Hashtag autista. Max, quan? De l'1 al 10, quan li dones? 2. Ai, 10. I tu, Anna? 10. Ara, un dolor de cervical y todo. Hem de pujar a la nova atracció del parc, que és la d'Uncharted, i està superxula. No me l'esperava així, jo pensava que era com muntanya russa, però a l'aire lliure, i no, és com a dins, amb pantalles, està molt guai. Ara on et pujaràs? Ara on et pujaràs? Crec que el Shambhala. És que està cagat, el pobre, diu que li dona por. No és que no estigui segur, és que no vull. No vols? No, perquè em fa por. Si t'ho passarà superbé. Li he explicat que aquest és més easy, més tard, que el... Com es diu? El Furious Baco. O sigui, és que... I al Furious Baco li ha encantat al Max. 3 hours later. Després d'una estoneta intentant convèncer el Max que es pugés, hem pujat al Shambhala. Al Max li ha encantat, com us podeu imaginar. Ara mirarem els vídeos, encara que no crec que els comprem, aquests vídeos que ens graven a l'atracció, però no crec que els comprem perquè literal valen, crec que 17,90 i com que no. Acabem de dinar, que hem dinat una truita de patates del Mercadona i pollastre del Mercadona. Ara anirem a veure un espectacle, que abans hem vist un, el que passa és que no us he gravat res. A veure, és més infantil, o sigui, és infantil, era infantil. Llavors per mi no era gaire guai, però bueno, per nens està xulo. Tenim aquí davant el Dragon Khan, que estem intentant convèncer el Max perquè pugi. Perquè, tio, s'ho passarà bé al final, però de moment no vol. S'ha de dir que ara mateix porto uns cabells bastant despentinats. No m'he fet, o sigui, no m'he pentinat. M'he pentinat el cabell llis, suelto, però clar, després m'he hagut de fer una cua i pues, bueno, ahora tengo el pelo así. Com em va sortir en TikTok, todo lo bueno en esta vida te despeina. Max, el Max també. Té cabell despentinat. Todo lo bueno en esta vida. Vale, house tour del nostre apartament per avui, perquè només ens quedarem avui. Vale? Aquesta és la porta. Wow, una porta. I el primer que veiem és això. Vale? Així que anem cap al lavabo. Literalment és el mateix que vam tenir l'última vegada que vam venir. Està bé, és un lavabo, o sigui, un armari al qual no utilitzarem, 2 llits amb un nen, mirant un mòbil, un mirall, tele tal, una tauleta i... txaram! Balcó. I de vistes tenim... Wow! Superbonic. I pues eso, hasta aquí el house tour. Jo m'he demanat la Rodeo. Wow, papa. La cabra loca. El Max s'ha demanat la cabra loca. Bon dia a tothom. Ahir al final no us vaig gravar gaire, bueno, per la nit. Vam anar a sopar, com vam veure. Vam sopar hamburgueses a
a un lloc d'aquí fora de PortAventura. Ara porto una cara de caca, literal, m'he dutxat, però bueno, no milloré res. Estic enfadada, estic adormida perquè el Max no m'ha deixat descansar bé, m'he aixecat un munt de cops. Ensenya les fotos. M'has fet fotos, vale. Anem a reaccionar a les 4.000 fotos que m'ha fet el Max en el meu mòbil. Mireu això! Això són fotos que m'ha fet el Max. I l'altre no ho puc ensenyar perquè són coses... No. Això és l'únic que puc ensenyar. Vale, mireu el que m'he demanat. Vale? Una canyeta, pa, aquest, ignoreu-lo, ou ferrat i bacon. Al meu pare, en un món millor, li agradaria que la Nutella no engordase, le hiciera solo feliz. Max, ¿para qué te peinas tanto si con el viento te vas a destrozar todo el pelo? Claro. ¡Mano! ¿Dónde te vas a montar primero? Da un can y el Sahara. Pues si ya te montaste ayer. Ya, pero quiero volver. A ver, ¿qué peinado? Oh, wow! Primera atracció més que superada, ens hem posat el Dragon Khan. Oh, mama, està re linda. Wow. A veure, Max, ensenya el teu gorro. O sigui, la teva diadema. Que guapo, no? Estic aquí. Ens hem posat xubasquero. Aquest cop som molt intel·ligents. A veure qui es mulla més. ¿Está grabando? Nois, os grabo. Chicos, ¿preparados? Primera baixada. Jo m'he mullat una miqueta, ja tenim un altre que ens està esperant. Vamos! La gent ha de fer el gran canyó ràpid, no? Hay gente pagant. Sí. Tengo el culo empapado. Ara condueixo, estic aquí, conduint davant del Ferrari. Ens hem posat ara mateix, bueno, fa una hora o alguna cosa així, aquest aquí, el gran, i res molt guai, al Max li ha encantat, però el meu pare s'ha rebentat una mica les cervicals, normal, perquè al final doncs, va molt ràpid i no pots controlar les cervicals. A veure si ve el meu pare, el veiem, mira! El meu pare en teoria tenia darrere, però no està. I el Max i la mama estaven davant, però han desaparegut. Fins aquí el vídeo d'avui. Per primer cop estic acomiadant-me, molt heavy. Espero que us hagi agradat un munt aquest vídeo. Bueno, ara ve el vent, toma ja. Ara que començo a gravar. Espero que us hagi agradat el vídeo, que jo m'ho he passat molt bé fent-lo. Gràcies als meus pares per regalar-nos aquest viatge, que m'ho he passat molt bé. I bé, fins un altre vídeo. Adeu! Per cert, recordeu donar-li like al vídeo, que m'anima més a fer els vídeos i a comentar, porfa, vale? Us estimo.